Des del carrer Camp de les Moreres, on hi ha el pavelló del Tub, fins al recinte firal. Tot aquest espai, amb el passeig fluvial inclòs, acollirà a partir de dijous vinent el mercat ambulant de Granollers. L'Ajuntament ha decidit reubicar-hi les 370 parades del mercat per poder garantir el tancament perimetral i regular-ne l'accés per evitar superar el 30% de l'aforament. Hem organitzat una estructura de persones important per donar accés a les 4 o 5 portes d'entrada i sortida que hi haurà al llarg de tot el recinte. També s'habilitarà un aparcament públic gratuït al final del recinte firal, al costat d'una de les portes, perquè la gent que pugui venir amb vehicle privat pugui fer-ho i pugui aparcar també. La parada d'autobús del carrer Lluís Companys amb Camp de les Moreres també podrà servir d'accés al mercat amb transport públic. L'objectiu era reobrir amb seguretat per recuperar un servei i una activitat econòmica que està en perill per la pandèmia. Ja fa un temps que estem treballant amb altres possibilitats, sempre amb la intenció, amb la bona intenció de possibilitar que tots els paradistes es puguin guanyar la vida, perquè sabem perfectament que mentre estan sense treballar doncs no tenen cap ingrés i per tant era imprescindible treballar per oferir-los una alternativa. L'Ajuntament ha treballat la proposta amb marxants, productors i pagesos per poder celebrar el mercat provisionalment en aquest nou emplaçament.